Mi amics, comencem el Vence Festa d'esta setmana, que ve molt carregat d'actualitat i, com no, també ve Anna Muñoz. Com estàs, Anna Muñoz? Molt bé. Avui pues... venim a tope. A tope, mira tu. A tope, perquè duc totes les festes. Bueno, anem a tocar Sant Vicent, màrtir. Anem a tocar també els xocs florals. Els xocs florals de València, clar que sí. I a lo millor inclús també si dones alguna pinzellada, alguna altra cosa, no? De lo que tu vulguis. Molt bé, lo que sí que veig també és que ens has portat també unes sabates molt exclusives, no? Com estem acostumats. Vull botí, vull duguem botí perquè vaig rockera. Ah, claro. Vull mostrar que rockera, entonces hem dut un botí molt xulo, molt actual. ¿Qué te parece? Moderna, oui, Sí, y en color negro que va con todo, ¿no? Que va con todo, claro. Molt bé. Y oui, otra vuelta en conjunta, efectivamente. En negro, colors pardos. Efectivamente. El color negro que además que va en totes les festes, ¿no? En totes les festes. Y comencem... en conjuntats porque te ha vestido un señor que es protagonista ara en lo que anem a parlar. Efectivamente, que me he visto siempre, Tenim que dir que me he visto siempre y le estic molt agraït, Alfredo Esteve. Efectivamente, Alfredo Esteve, que va ser nomenat clavari del... Honor. Efectivament, quin honor, per part del Grammy de Sastres i Modistes, per al seu patró, Sant Vicent Màrtir. Exactament, és un honor ser clavari o representar la junta del Gremi dels Sastres i Modistes de la ciutat de València, perquè és una entitat antiquíssima que ja aprova Jaume I i que té centenars i centenars de... d'anys de tradició, aquest gremi. 770 anys, ni més ni manco, que es compliven en guany. Però no per en detall a aquesta imatge. Agradecemos el Gremio dels Sastres i Modistes que persones tan importantes os dejéis querer por nosotros. Clavario para el 2017, el señor don Alfredo Esteve. Un nomenament que rebia en gran honor Alfredo Estevec, amant de les tradicions valencianes també, com no? Me consta, perquè a més quan vam visitar sa casa vaig poder comprovar la indumentària que té, m'ho va explicar. Ell segueix la secció sempre, fidelment. Tot el programa. I parlem d'indumentària moltes voltes abans d'entrar al programa després. I m'alegra molt este nomenament perquè pense que s'ho mereix, perquè hi ha gent que dirà, ui, si ell és modisto i vista homes, té una tenda de roba masculina, però és un gran amant de la indumentària i així ha rebut este guardó, esta menció d'honor, este càrrec honorífic, el que ells se responsabilitzen. Efectivament, ahir vam sí. a Paqui Martorell, que és també correcte. Indumentarista i en este cas dama d'art, sí. O Juan Carlos Cañabate, que també és indumentarista i és el machoral. I com no, pues, Félix Crespo. Félix Crespo, que és l'abanderat, és el que va a guardar la senyera. El cavaller de la senyera. El cavaller de la senyera que va dur-la. Juan Carlos Cabañete, que és un indumentarista també molt bo i que he vist, sobretot els homes, molt vinculat al món de les danses, al món del corpus, i bueno, està també molt vinculat, per tant, els càrrecs pues, són més que merescuts i Félix Crespo, que va dur Mare de Déu quan duga ell, i la senyera, i com va lluir el càrrec, i Alfredo, guapíssim, duguent a Sant Vicent. Són càrrecs molt bonicos, la veritat és que sí, són càrrecs molt bonicos. Efectivament, ahí està el quadre d'honor, en este cas. Nos va acompanyar molt el temps, per supost, Alfredo, bueno, acompanyat, com sempre. De Roseta. De Roseta, que de Roseta no pot faltar en ningun acte. Així bueno, no una dona que té una col·lecció d'indumentària, que jo la enveixe, la indumentària que té Roseta, que això és d'enveixar els adreços i la roba que té. Així n'és. Una celebració que tenia lloc el passat diumenge i que després de la processó en la que, com hem dit, Félix Crespo portava la senyera, sí. Alfredo Esteve feia gala de ser el portador del Sant de Sant Vicent, Màrtir, tenia també la seva celebració posterior en l'Ateneu Mercantil sí. de València. I una celebració que es va fer al Santo Cáliz. Mm. I la missa, efectivament, com no? Exactament, la missa va ser allí en el Santo Cáliz i, vamos, ho passarem d'allò més bé. Mm. I ara, en molts actes, els anem a veure representar a este gremi de Sastres i Modistes. Bé, Alfredo Esteve, com a clavari, volgué obsequiar a tots els presents en l'Ateneu Mercantil de València, a tots els presents en la celebració i en el convit, en una actuació d'un cor que, al principi del dinar, pues, va fer les delícies de tots els presents. Que la veritat és que està de categoria, cantaren en valencià, i bueno, ahí estem veient, sí. Poc te tinc que dir, quan veig les cares de tots que estan per ahí. Però sí, bueno, sí. Un cor molt numerós, com estàs dient, que, com estàs veient, que varen fer, a més,
interpretacions d'alguns clàssics atemporals, no? Clàssics del jazz i del... d'altres temes molt coneguts, efectivament. Estenen entregats, estan entregats. Mira, veiem hasta el nostre director, que se mos ha colat ahí. Iñaki Fricrague. Ahí, bueno, estem veient les taules de tots els nomenats en càrrec, en particular en este... per aquesta festa de Sant Vicent Martí, per part del gremi de sastres i modistos, i com no, per ahir també estava Fran Totxena, el propi mestre major. El mestre major, que va ser nomenat l'any passat, mestre major, i que està al capdavant de tota aquesta entitat. És una entitat molt important. Tu pensa que només hi ha en indumentària valenciana el que es maneja a la ciutat de València, la quantitat de negocis d'indumentària que n'hi ha i tot el que envolta el traje de valenciana, com se sol dir, de dalt pa cap baix i de dins pa cap fora, com deia el llibre de Victoria Liceras. Tota la indumentària és un conjunt de gent que treballa en ella i es maneja molta gent. Jo crec que no arribem a ser conscients i sobretot... No arribem a ser conscients. Ahí està Roseta. Roseta maravillosa sempre. Anem un best, des d'ací. Jo crec que no arribem a ser conscients i que sobretot tampoc arribem a ser conscients de lo que és el gremi de sastres i modistes. Atenció, 770 anys, estem parlant de 770 anys d'història en Sant Vicent Màrtir, patró de la ciutat de València, com a patró també de... És com quan parlem del Col·legi de l'Art Major de la Seda. Vull dir, no té parancó en res, en una altra entitat igual a Europa. I ho hem de valorar i se té que potenciar. Tenim declaracions de les protagonistes, anem a escoltar-les. Es una emoción muy grande, no se puede expresar hasta que no estás metido dentro de este mundo. Este mundo, yo que me gustaría de alguna manera poderlo abrir más, transmitirlo y que la gente nos entendiera la sensibilidad que hay detrás de los grandes profesionales que hay en Valencia, reconocido en España y fuera de España del mundo de la aguja. Creo que es muy importante que eso se dé a conocer, que la gente lo entienda, que lo comparta y que lo viva. Pero a mí, sinceramente, ha sido muchísima ilusión por la meva trayectoria de trabajar en el que a mi m'agrada, que és prou. Vull treballar en el que a un li dona il·lusió, és molt important. Jo soc molt feliç en la meva feina. Això ha sigut per mi un honor que pensaren en mi els components de sastres i modistes. Me sent molt orgullosa de tindre una porta oberta des de l'any 82 i dono gràcies a Déu per la feina que em dona, la salut, i he tingut un dia de molta felicitat. Tindre a tots els meus familiars i els que no són familiars també. Gràcies. Para mí ha sido un día fantástico, algo que no me esperaba y supongo que ha sido dado por mi dedicación a la costura, por mi incorporación hace unos años a la escuela del gremio de sastres y modistas y nada, ahí estamos al pie del cañón para luchar y seguir adelante con todo lo que nos echen y más. Y transmitir a todos los alumnos y toda la gente pues nuestra ilusión, nuestra labor y nuestro trabajo. Para mí ha sido un día singular el compartirlo con el gremio de sastres y modistas que tienen la vocación hacia San Vicente Mártir y que te hagan una distinción, un reconocimiento pues como portador de la señera, como caballero de la señera. Para un valenciano de calle como yo, sinceramente es volver a estar al lado de un grupo de valencianos, y de hombres y de mujeres que lo dan todo por su profesión, por su gremio, por su colectivo y sobre todo por seguir manteniendo esas tradiciones que han heredado de mayores. Creo que sinceramente es un reconocimiento inmerecido porque yo me considero un valenciano más de calle, que estaré siempre al lado de cualquiera que tenga Valencia por bandera. Avui s'ha fet el dia del nostre patró i, a més, 770 anys d'existència del gremi, i estem d'aniversari i de celebració de patró, que és un dia molt important per a nosaltres. El gremi em dona l'oportunitat cada any de conèixer gent meravellosa que té la seva relació, com Alfredo Esteve en el món de la moda, Paquita Martorell en el món de la indumentària, al igual que Juan Carlos Cañabaque, i després Félix Crespo, que ha sigut el concejal de festes durant molts anys i que ha fet camp per la nostra festa i per la nostra festa. Amics, doncs així hem vist les declaracions dels protagonistes. En tenim més, perquè ens escoltarem moltes coses, però anem curts de temps, Anna Muñoz. Fins així, la celebració de Sant Vicent Màrtir, patró de la ciutat de València, per part del gremi de sastres i modistes, Anna Muñoz.